Dissabte, Turquia, llac Avant. Estic en un càmping i sembla que sóc l'únic hoste i m'han fet l'esmorzar, que està inclòs amb un cafè amb llet i unes torradetes. Què més volem? Es passa al voltant del llac per una carretera d'un sol sentit i hi ha 3 o 4 hotels i aquest càmping que pots acampar, té bungalows, té caravanes i el restaurant amb un esmorzar brutal. Això d'aquí és crema de cacauet, aquest d'aquí és melmelada, això és mel, això és com un xili, pica, això pica, pica, i això no ho tinc clar, això no ho tinc clar, no té massa gust. Formatges, aquí ja me n'he menjat un, i m'han portat uns ous amb algo picant, algo salami picant. Això deu ser formatge i patates rosses, amb les torradetes, cafè amb llet i vistes al llac. Ole, llac Avant, Turquia. M'he llamat al llac Avant i després d'un esmorzar fabulós he fet ruta cap al sud fins a Modurno. A partir d'allà he fet ruta nord-est, he passat per Zamanlar, Yanipelitski, Pazarkoi, Yanvidi i finalment he arribat a Karabukh, on he trobat un hotel. A Modurno, la ruta per anar cap allà era per veure una urbanització a l'estil medieval, amb cases noves, inacabades, i tota la producció està tancada, ballada, inacabada i abandonada. He provat aviam si em deixaven entrar, no m'han deixat entrar, però des d'un turó a distància he pogut fer volar el dron i he pogut veure l'animalada d'aquella construcció que, a més, els esforços i l'energia i els materials que s'han ficat allà per abandonar-los durant anys.
Dissabte, 3:45. He acabat la traça número 5, la ruta 5, el track 5, i he iniciat el 6. El 6 tot l'acabo de posar ara i són 428 quilòmetres per davant. Ja porto de total uns quasi 6.800 i me'n queden molts per damunt. Avui un dia esplèndid, a nivell sol, perfecte, ruta molt suau, molt tranquil·la, llacs, però ja quan n'has vist tants i tan guapos, avui ha sigut normalet. Però bé, he avançat força. Quan acabi la traça 6, que és la que acabo d'iniciar, encara no estaré ni la meitat de Turquia, per lo que encara em queda uns quants dies. Però bueno, és tot fantàstic, pista, verd, és estupendo. Endavant, som-hi, vinga! I finalment he arribat a Karabukh, on després d'una ruta força llarga, força intensa, molt xula perquè he vist muntanya molt guapa, he pogut conduir bé, hi havia aigua, algunes zones seques, per sort anava sol i la pols no se la menjava ningú perquè no hi havia ningú darrere, però que bé, amb boira, molt bé, ha estat una zona molt xula, molt guapa. I he arribat a Karabukh, que encara potser faltava una hora perquè es fes de sol, però vista la ruta que m'esperava més endavant i per poder recuperar forces i estar en condicions per demà, he buscat l'última mitja hora sense èxit, he buscat algun lloc per dormir, però finalment a la perifèria de Karabukh he trobat un hotel que m'han atès molt bé, molt poca gent, he pogut aparcar el quad a dins i preparar l'habitació. I després m'han estat informant que podia, doncs, a poca distància, a uns 10-15 minuts a peu, he pogut anar a un restaurant, un tipus kebab picant, molt picant, però que bé, he menjat, he recuperat molta proteïna i energia per demà. Cap a l'hotel a dormir i demà més.